Seria l'empat un bon resultat? No, no el firmem, l'empat. Al principi de partit mai el firmaríem i després, segons com vagi el partit, ja veurem si és un bon resultat empatar allà o no. Però nosaltres intentarem anar allà per la victòria, intentar apropar-nos amb ells, que tenen 3 punts més, i intentar fer el nostre partit. Perfecte, us espereu una Llagostera molt ofensiva? Bueno, al final és un equip que ha marcat a tots els seus partits que ha jugat a casa, que té molt joc directe, que al final no és un joc ofensiu a lo millor igual que el nostre, però sí que tenen molta presència a les àrees i més al seu camp, que és molt bo. Perfecte, quin hospi veurem? Bueno, veurem un hospitaler que competirà, que anirà allà a posar-se al món de treball, intentar tenir les seves opcions i guanyar el partit, que és el més important. Un partit allà a Llagostera que s'haurà d'estar en tots els 90 minuts perquè a pilota aturada són molt perillosos. Sí, al final crec que serà un partit bastant semblant al de Sant Cristóbal, de partit de 2 àrees, intentar estar concentrats al màxim, no tenir cap error, sobretot en defensa, i aprofitar les que tinguem a dalt. Has treballat més que una altra setmana a aquest apartat de la pilota aturada, tant en atac com en defensa? Bueno, som un equip que treballem la pilota parada a lo just, al final sí que hem de ser molt conscients de que qualsevol duel l'haurem de disputar i de guanyar, i bueno, al final crec que tenim jugadors professionals que saben en cada moment el que han de fer, i sí que és cert que avui la treballarem, però no perquè anem a Llagostera, sinó perquè també toca treballar-la de tant en tant. El seu màxim golejador, que és un central, però és un dels equips de la Lliga que més jugadors diferents marquen. O sigui que això, si cal, farà tenir una mica més d'atenció, Sí, o molta més. Al final Lucas Viale és el que porta 6 gols, porta 5 Sasha també, hi ha molta diversificat la qüestió dels gols. Intentarem tenir-los controlats. Al final, com que és un equip que té molta estratègia, porta 19 gols a favor amb estratègia, això fa que puguin marcar tots. Ha marcat a Mantini, ha marcat tots, i Aimar, podria dir quasi tota la plantilla que ha marcat. O sigui que haurem d'estar molt atents i molt concentrats. Al final és un partit de concentració, de duels individuals i de guanyar totes les disputes. I l'equip ja ha demostrat aquesta temporada, sobretot en aquest últim partit, que s'ha competit molt bé també en camps més petits que quan jugueu com a locals. Sí, al final som un equip que tenim la possibilitat de fer diferents coses segons el partit, segons el rival, i no ens preocupa lo normal, que el seu camp és molt petit, tenim jugadors que aquell camp ho faran molt bé, que sortiran al 200% i esperem tornar amb els 3 punts. Vale, baixes per aquest partit? La baixa segura serà la de Rodri, la de Belillas i crec que poc més. Ja. Ripoll? Ripoll pot tornar, hi ha convocatòria, Canario pot tornar a convocatòria, veurem si tindran minuts o no, perquè al final no estan del tot bé, però podria ser que algun pogués tenir minuts. Molt bé, gràcies. Perfecte.